Hold it. Juice, fix it up. Va, diu-ho així, quan s'arriba en un lloc, el primer que es fa és saludar, com els de cinquè. El clam amunt. Saludem el clam A, per tu deixes mirar. Ara podria saludar molt. Com ho faríeu amb el cap? Com ho faríeu? Així? Va, col·lec-ho amb el cap. Exacte, vinga. I aquí davant, mama, aquí davant, no. Amunt, vinga, amunt. Els tres amistats que fan bruto de pica, petita mà, gira, gira, sense parar. Vola, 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 com l'ocenet, neda, neda, com un... Molt bé, vinga, va, que és la bona. Gira, sense parar, vola, vola, l'ocenet. Per passar-ho bé. Piqueu amb els peus, piqueu amb els peus. Un salt endarrere, ara cap a la dreta, i ara cap a l'esquerra, ara tots amunt, i ara tots avall, tots avall, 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 avall. Ara fem una volta i piquem ben fort. Thank you.